actualitzar una mica l'inventor del telèfon. Ei! Pareu! Ah, senyor director, augmentava el llegat de Graham Bell. Senyor Steen, per sort, el seu llegat serà oblidat ràpidament. Anem. Atenció, alumnes. S'acosten els exàmens de final de curs. Consulteu a la cartellera de l'Oficina d'Orientació la informació sobre els grups d'estudi. Penjarem la informació avui a última hora. Paul, t'hi vas esforçar? Derek treballa més. Àlex no és el millor examen. Alison, el teu nom va amb 2 L's, d'acord? Joy, t'has tornat a superar. Un 9. Senyoreta Marner, li he portat una petita mostra d'agraïment. Joy, quina gràcia. Oh, Carbassa i espècies. Li encantarà. Un cavall amb pollastre de goma. Boníssim. Les substàncies per si soles són potents, però inofensives. A vegades, perquè hi hagi un canvi real, necessiten una mica d'ajuda. Em recorda l'Starbucks a la tardor. Sé que està prohibit encendre res a l'institut, però crec que faré una petita excepció. Per mostrar la seva potència real, necessiten una empenta. Quan us ho digui, hi afegireu el catalitzador. 3, 2, 1... Què és això? Vermell! Quina passada! La meva! Fora! Just because I look good don't mean I'm not bad. Bad. I'm bad. You mad about it. I'm bad. I'm bad. And I'm a break my bad. D'aventura castigats, el catalitzador. La sala de castigats. Em pensava que no la veuria mai per dins. Aquí es formen els gamberros, els penjats i alguns músics. Doncs és força acollidora. Hulk, com és que has volat al laboratori? No l'he volat, Rain. He combinat peròxid d'hidrogen, sabó dels plats i un catalitzador per accelerar l'expansió. Volcans d'escuma. Està bé el Marcus? Oh, sí, perfectament. El canó de confeti de poc no li arrenca els 4 pèls del bigoti. Què ha dit la Marner de la solució de clorat de potassi? No l'havia vist mai tan empipada. Ha començat a dir, i et penso... Li explicaré tot el... I l'extintor no funcionava. Això em pot dificultar entrar a Harvard. Després d'això tindràs sort si entres a lletres. Ja som tots aquí. I ara què? Aquest era el llibre de ciències d'Alexander Graham Bell quan feia de professor. El vaig trobar fent de voluntària de la biblioteca. La feina que volia. I creus que la llegenda és certa? Que el seu laboratori secret és aquí sota? I tant que sí! I si el trobem... Tindrem bones beques. Premis Nobel! La gent pensarà que som guais. Això deu ser la primera pista. Només un autèntic home de ciència s'aventurarà dins de la foscor per trobar la llum. Un home. De ciència. Què amagueu? Què hi fas, tu, aquí? Com vosaltres, portar-me malament. Ei, torna-me'l! Què fas? A veure, digueu-me què té d'especial. Conté pistes per trobar el laboratori secret de Graham Bell. El laboratori secret? És un mite.
Tu també ho saps? Ho sap tothom. No pot ser cert. Aquest és el teu problema, ser com tothom. I què si hi ha una sala sota l'Insti? Què passa? Podria contenir coneixements espectaculars. Teories que canviarien el món. Pot ser una sala plena de telèfons. Com les golfes de la iaia. Sigui el que sigui, quan la trobem tindrem el respecte que ens mereixem. Va, fes el que sigui tot sol. No. M'agrada això. Crec que em quedaré. Doncs queda't i deixa'ns estar. Qui és un autèntic home de ciència? Un que busca la veritat? Que soluciona problemes? Mirem a les prestatgeries, potser hi ha més pistes. Mireu! Què? Au, va. No, impossible. Ei! Si obríssiu els ulls, cervellets, potser veuríeu alguna cosa. I això què significa exactament? Tranquil·la. Només us vull ajudar. I això com? Burlant-te dels nostres jocs absurds? Seu a la cadira a fer el manta, que és el que fas millor. Com Graham Bell, un home de ciències és mandrós. Per això va crear el seu primer invent, per fer-li la vida més fàcil. Això no té cap sentit. Doncs sí que en té. Alexander Graham Bell estava fart de la feina i va inventar un sistema per treure automàticament... La clofolla del blat. Ets un gran comunicador. Veig història al YouTube. I què té a veure el blat amb un túnel secret? Us ho dic si participo a l'aventureta. Ni boja. D'acord? Doncs em guardo la informació i el buscaré jo. Recordeu, jo sóc l'habitual d'aquesta sala, vosaltres no. Ja, però nosaltres tenim el llibre de pistes. No aniràs gaire lluny. Ens necessitem mútuament. Disculpa'ns un moment, senyor Brett. Va. No me'n refio, jo dic que el busquem tots sols. No podem fer que ens castiguin sovint. Sortirà el nostre historial. Voto que entri. Estàs sonada? No recordes quan et va tenyir de verd o et va omplir la motxilla de grills? Anàvem a cinquè i els hi vaig donar els meus ratolins. A més, m'agrada que sigui tan rebel. Els meus pares s'enfadarien. Jo dic que sí. D'acord. Tu no tens dret a votar. No estic votant. Però que fort! Com sabies això de les espigues? Sorprenentment, jo també sé coses. Però hi ha gent massa pretensiosa per reconèixer-ho. O sigui que hi ha un túnel secret. És clar que sí. No hi ha pany. Té, aguanta. Va, aparteu-vos a tots. Oh. Ho he de netejar ràpid. Però què? Senyor Lansbury! I jo mateix, què voldria? Bruna Black, del departament. Vinc a parlar de l'institut i de la seva transició. Tant de bo pogués dir que m'alegro de conèixer-lo. Ja. No, tranquil·la. Això no és un ring de lluita. Vols que et senti tot l'Insti? Hi ha d'haver un sistema més intel·ligent. Potser aquests números fan referència als calaixets. Esclar, la classificació decimal de Dewey. Dewey creia que tothom, independentment de la classe, havia de tenir accés als llibres. Oh. I la clau és en un calaixet? Oh, els calaixets són la clau. Aquest. Aquest.